Hola, bona tarda. Déu-n'hi-do l'hora que és per parlar de dret i de normativa associada al Big Data. Intentaré ser concís, breu i esquemàtic. M'agrada començar quan parlem del Big Data. Primer de tot us he fet una slide una miqueta de qui soc. Em dic Jordi Cugat, soc director de l'àrea estratègica d'Enterprise Legal Consulting, que ens dediquem bàsicament a temes de privacitat i seguretat de la informació, i des de fa poc també m'han nomenat secretari de l'Associació Catalana de Privacitat i Seguretat Digital, que és una associació de recent creació, per tant, si busqueu poca cosa trobareu encara, però vaja. I el meu àmbit competencial són tant el dret de les TIC com les telecomunicacions. De fet, vaig estar treballant diversos anys al Centre de Telecomunicacions de la Generalitat, i el dret administratiu, contenciós i contractació pública, bàsicament perquè també vaig estar forces anys a l'administració en assessories jurídiques departamentals i això. Dit això, la presentació que us faig, que si em passo de temps, em fas algun d'allò, perquè els legals a vegades ens excedim una miqueta. Us volia fer una pinzellada del que entenc jo particularment del que és el Big Data, de l'Open Data, i després entrar una miqueta en tot el tema del legal TIC, per donar-vos dos pinzellades d'allò que moltes vegades sentim a parlar de la protecció de dades, de les normatives sobre la reutilització d'aquestes dades del sector públic i tot això. I finalment havia preparat algunes experiències en el tema de l'Open Data, però aquí fora he vist ara el recull aquest, el cafè amb llet, que parla del tema del projecte Visc+, i si tenim una miqueta d'estona, potser el comentem perquè m'ha semblat molt adient i molt escaient pel dia d'avui. Que no sé si se n'ha parlat al llarg del dia. No? Acabo d'incorporar. Us he estat mirant així per internet, però no he tingut temps de veure-ho tot. Bé, a veure, per entendre una miqueta el dret, no sé també l'aforament, si teniu coneixements de dret, jo entenc que sou molt probablement molts treballadors, funcionaris o treballadors de les administracions o que teniu molta vinculació amb l'administració. M'agrada començar, quan parlo del dret, amb un sentit més ampli. Per què? Perquè si no després ens ofusquem amb coses, particularitats, i molt probablement el dret l'hem de concebre d'una manera més lògica. Jo entenc que el Big Data neix en els seus inicis d'una revolució, la revolució tecnològica, industrial, que els nostres pares i els nostres fills entenen de maneres completament diferents. Jo tinc un nano de 4 anys que m'obre l'ordinador, es posa al joc, juga i fa 1000 virgueries, i si li poso aquest mateix ordinador al meu pare, com a molt sabrà obrir la pantalla perquè és com la televisió, i no li parlis dels ratolins i coses d'aquestes. Per què dic això? Ho dic perquè una cosa que és tan simple i que és tan banal ens fa reflexionar sobre el tema del que hem d'entendre cap on hem d'anar. No és el mateix la concepció de privacitat que tenim nosaltres o que hem heredat nosaltres de la que tenen avui en dia els adolescents, o jo també tinc nanos adolescents de 13-14 anys i estan completament tot el dia amb el mòbil enganxat. També és un problema nostre, l'educació i tot el tema. Però clar, la concepció aquesta, o sigui, el que nosaltres ens empenyem en censurar o protegir d'una manera, a vegades d'aquí 10 anys, potser tota aquesta concepció que nosaltres tenim i aboquem amb els esforços, no serà necessària. O sigui que per això a vegades jo entenc que els legals fem nosa, o havíem fet nosa feia temps en els àmbits de les telecomunicacions i en aquests àmbits més tecnològics, pel fet que nosaltres sempre veníem a posar restriccions. No pots fer això perquè tal i que qual, no pots fer l'altre perquè no sé què, vigila amb això perquè vas en contra o col·lisiones amb aquest dret fonamental o amb aquesta normativa o el que sigui. I poder hem de ser d'una manera més permissius o d'entendre d'una manera més global tot aquest tema, per això us comentava més de la lògica del dret, i anar cap a una educació
que ens permeti tenir uns nous llenguatges, tenir unes noves predisposicions cap a la privacitat, cap a la seguretat, però amb un futur molt present. De fet, avui llegia a La Vanguardia que la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua havia acceptat ja les paraules de tuitejar com a pròpies. I en canvi, guapejar, no, encara no. Aquí hi havia alguna cosa d'allò. Tot això vull dir que les coses avancen molt ràpidament. Amb la introducció aquesta que us comentava de la tecnologia digital neix la digital data, que vam fer una... Mira, fa un parell d'anys, em sembla, vam fer una conferència sobre el Big Data, que d'alguna manera és el nou petroli, la informació, el nou petroli del segle XXI. I avui en dia, tota aquesta tecnologia que abans era de poques persones o de pocs àmbits molt empresarials, ara esdevé una quotidianitat i cada segon s'aboquen informacions, una quantitat de dades impressionants. Això, aleshores, d'aquí neix ja el Big Data. El Big Data, jo posava aquí com un somni, com un perill, com un repte, com una possibilitat, com tot una miqueta. Doncs és una realitat. Ni això, ni allò, ni l'altre, sinó és una realitat. Una realitat que ens dona noves oportunitats, nous perills, nous reptes i noves responsabilitats. Responsabilitats que d'alguna manera després es materialitzen amb normativa i amb lleis. Parlant ara concretament ja un pas més endavant del que és l'Open Data i l'obertura de les dades, el fet de posar la informació que recull i genera el sector públic a disposició de tothom en formats digitals, estandarditzats oberts, no és el mateix que fa 10 anys o 20 anys que podies demanar o sol·licitar determinada informació a les administracions i gent que treballeu, alguns de vosaltres que treballeu en ajuntaments o d'altres administracions tindreu algun record d'això. Doncs, clar, això ha canviat moltíssim. No només la legislació m'estableix que és necessari que els formats siguin digitalitzats, estandarditzats i oberts, sinó que també hi hagi uns mecanismes que facilitin aquesta transmissió de les dades a l'àmbit i al sector privat. L'Open Data a mi em dona un doble valor, un valor social, la millora del servei públic, amb noves aplicacions que d'alguna manera s'incorporen a l'àmbit del transport, de la mobilitat, de la sanitat, de la salut, com aquest tema que us estava comentant, de la seguretat ciutadana. L'altre dia vaig descobrir, potser faig tard, però vaig descobrir una aplicació que es deia Are You Safe dels Estats Units, en la qual es veu que en funció d'on estàs et diu el grau de delinqüència que hi ha. A mi em va fer gràcia, la veritat. Altres temes en els que s'han millorat a nivell social a l'Open Data, evidentment és la transparència, el diagnòstic de noves necessitats que es generen en el servei públic i, evidentment, la reutilització de les dades és un factor en el que l'administració s'aboca i no només per si mateixa, sinó en col·laboració amb el sector privat, que és qui a la llarga pot posar diners i pot tirar endavant grans projectes. L'altre valor que jo personalment hi trobo en l'Open Data és un valor comercial, com un motor socioeconòmic. L'altre dia també vaig llegir que hi havia un informe de McKinsey Global Institute, una entitat en principi independent al respecte de les informacions que dona, que en els propers 5 anys hi hauria un volum de 13 bilions de dòlars, evidentment en el món desenvolupat del G20, al voltant de l'Open Data. Això és un pastís enorme i en el que els grans desenvolupadors i consultores i de més s'hi han abocat i s'hi estan abocant. I gran part d'això i de culpa o de conseqüència també en tindran les Smart Cities que abans comentaves.
Les Smart Cities el que ens faran en aquest àmbit del Big Data i de l'Open Data és millorar la qualitat d'aquestes dates, millorar la qualitat de recollir aquestes dates, d'ampliar el ventall de la possibilitat de recollir diferents àmbits de dades, o sigui que ve a sumar i a donar i a expandir tot el patracol de dades que el Big Data ens està posant sobre la taula i del que l'Open Data, penso, l'Open Government se n'ha de beneficiar, evidentment, per millorar la democràcia i millorar tots els aspectes de la socialització en el que compartim. Parlar d'Open Data també als juristes ens agrada concretar, o almenys a mi m'agrada concretar, que hem de tenir present més que els legals que després apliquem, sinó els legisladors. Els legisladors, malauradament, i és una cosa que es repeteix en l'àmbit tecnològic, els legisladors acostumen a anar per darrere del que és la societat. Moltes de les coses que tecnològicament canvien en mesos, anys, només cal veure o recordem que fa 10 anys no teníem ni el Facebook, ni l'altre, ni el de més allà, i d'aquí 5 anys potser tindrem altres coses que ens supliran. Per tant, té una agilitat al mercat i al negoci que el legislador amb prou feines arriba. O quan arriba i arriba tard o arriba malament. I bé, és un tema que d'alguna manera hauríem de començar a plantejar de quina forma podem millorar aquesta mancança. Què més us volia comentar? Volia dir ja d'entrada, aquí ja intentaré ser bastant esquemàtic per no agobiar-vos aquesta tarda tan maca que fa. I jo, això cadascú té el librito i les seves coses. Jo us he intentat d'alguna manera resumir o intentar esquematitzar el que entenc que són normatives o el que entenc que són drets fonamentals que venen associats amb el que és el Big Data. Quan entrem en el món del Big Data hi ha evidentment uns drets fonamentals que indirectament o directament es veuen afectats o col·lisionen amb el Big Data, i això és el que jo d'alguna manera us volia fer 5 cèntims. No us llegiré 4.000 milions d'articles ni res, perquè tampoc no és el lloc ni el moment, però sí que m'agradaria incidir en el fet que el Big Data comporta una responsabilitat que en diferents aspectes és prou important com per tenir-ho molt present. Un dels aspectes és la privacitat. La privacitat que ve d'alguna manera representada o encapçalada per lo que és la protecció de dades. En l'àmbit de la protecció de dades tenim una llei orgànica que defensa aquest dret fonamental, aquest dret fonamental, la llei 1599, ja he dit la primera llei, intento no dir-ne més, crec que no en diré més de 3 o 4, amb el seu reglament de desenvolupament, i a dir-vos al respecte de la protecció de dades, després si en tot cas ja comentem alguna cosa, és que a nivell europeu recentment ja anem endarrerits, per això us comentava l'endarreriment, i molt probablement aquest endarreriment sigui causat per les pressions dels lobbies internet i tot això, la Unió Europea està acabant de definir i redactar la definició del nou reglament de protecció de dades a nivell europeu. Aquest reglament el que pretén és, coneixem els primers esbossos i els primers escrits que s'estan debatent a la comissió, i d'alguna manera les novetats o aportacions que incorpora, cal destacar la uniformitat que pretén entre tots els països europeus,
I després temes més de sanció, de definició de drets que ja teníem, drets ARCO, però puntualitzant més altres coses, i creant la necessitat d'establir un Data Protect Officer que d'alguna manera faci càrrec en aquelles empreses que gestionin més de 5.000 dades, doncs pugui haver-hi un responsable de l'empresa, i altres temes com, i el destacaria, el dret a l'oblit, el famós dret a l'oblit del qual hi ha hagut bastanta literatura al respecte. Un dret a l'oblit que no és tan oblit, sinó que de moment, i en base a aquella sentència de Google, no sé si ho teniu present, que gent que demanava a Google el fet que hi haguessin coses que no constessin. La sentència al final ve a dir que Google sí que les ha de treure, però no elimina aquest oblit, no és tan oblit, no és un oblit definitiu, o sigui, jo no vull que surti això i no sortirà mai més. A veure, en tecnologia això és una utopia, no és real. Tu la que penges alguna cosa ja saps que per molt que després la treguis algú la té, vaja, és algo que no. Aleshores parlem més de supressió. Llavors a Google el que se li ha demanat o el que se li ha exigit amb sentència és que desaparegui aquell contacte, però tu per altres vies també pots arribar a aquesta informació. Però si més no, doncs ja tenim alguna cosa. I ara aquest nou reglament europeu el que pretén és d'alguna manera clarificar tot aquest tema i donar uniformitat a aquest concepte de dret de l'oblit. Ja veurem com acaba i en parlarem. Un altre dels aspectes, a part de la privacitat, també la intimitat, l'honor, evidentment, que són drets fonamentals reconeguts. Anem una mica de temps, no? Ja t'he avisat, que els legals... Parlem de legalitat, llavors apliquem les normes al temps. Apliquem les normes al temps, efectivament. Doncs aniré superràpid, a més. Pel que fa a la seguretat de la informació, només volia fer incidència en el tema de la confidencialitat, temes de confidencialitat, temes de secrets d'estat, restriccions en àmbits de multimèdia, televisions i ràdios, que és un tema a part, i temes d'institucions educatives, universitàries i d'investigació que també són fruit de restriccions a l'hora de exposar o obrir les dades. Són unes restriccions en l'àmbit de la seguretat de la informació que venen taxades amb una llei. I pel que fa a la propietat intel·lectual, dir-vos que així com en l'àmbit privat és una cosa sagrada, per dir-ho resumidament, en l'àmbit públic sí que hi ha una voluntat i és legalment també de promocionar aquesta i facilitar aquesta reutilització de les dades. Us volia parlar de millores que entenc que el Big Data o l'Open Government ens aporta, millores com en la transparència i després en la llei que s'ha derivat d'aquesta transparència, la llei de transparència i d'accés a la informació, que tinc entès que aquest matí s'ha fet alguna referència, alguna exposició al respecte, i sobretot la reutilització, que també tenim una llei. O sigui, hi ha coses que el legislador s'ha posat les piles i tant, ja veieu que el 2003 i el 2007 doncs ja estem abocats en temes de normativa. M'explayaria una miqueta encara de les normes perquè ens tira als legals a explicar les coses més legals, però ja tindrem temps en tot cas en el debat si teniu cert interès. Volia apuntar només els riscos, són uns riscos molt genèrics, riscos de suplantacions de la intimitat, del frau, de vulneració de la privacitat, del comerç il·legal de les dades, hi ha un mercat negre de dades impressionant. I derivat d'això simplement dir que el que manca o els reptes que hi ha en endavant pel que fa al Big Data i relacionats amb el món tecnològic és evidentment el tema de la formació. Jo entenc que la conscienciació del que fem, i per això ja enllaço amb el que al principi deia de les generacions, que nosaltres som una generació que estem aprenent una miqueta d'una cosa que ens ha caigut sobre les mans i que després ja vindran altres generacions, que això el tema de la digitalització i de la tecnologia doncs la tindran molt més per la mà i molt probablement esperem que en facin un bon ús. També un dels grans reptes tecnològics és que es faciliti l'accés a la tecnologia a tothom.
No tothom té accés a la tecnologia i això és molt important i està regulat també per llei. I apostar decididament amb les TICs. Un dels exemples, crec que jo personalment, que ha donat molt bons fruits és la Hisenda Pública. Recordareu que des de fa anys ja la Hisenda, a nivell de lo que és la gestió de les rentes i altres temes, es van posar les piles des de fa anys i se'n van sortir prou bé. Un altre tema és la recaptació. I per acabar, només dir-vos que havia el valor legal, jo només volia d'alguna manera dir que al principi els legals érem com uns bitxos raros dintre del món tecnològic, ara ja no ho som tant, ho seguim sent però no tant, i se'ns segueix cridant, com és el cas aquest, que se'ns segueix cridant, i d'alguna manera ja formem part de la pota del projecte tecnològic, tot i que abans veníem d'alguna manera a solucionar o intentar arreglar certs problemes que no s'havien tingut en compte des del punt de vista legal, ara ja participem dels negocis des de l'inici, des de la creació, i això ens permet als legals reconduir i aprofitar i donar visions que siguin més beneficioses per aquell negoci, entenent que ha de passar pels canals legals adients. I finalment, ja us deia, he posat algunes experiències del que són bàsicament la transparència, pel temps és el que és, i pel que fa a la reutilització de les dades a nivell d'experiències més puntuals. Ara aquí fora, quan he arribat, he vist el tema aquest del VIX+, i si voleu després d'allò el podem comentar, perquè és un exemple prou clar de la invasió, un exemple prou clar del que és la cooperació entre el sector privat i públic, que és molt positiu i que s'ha de potenciar, però alhora també és un bon exemple per posar sobre la taula problemes que poden comportar aquesta col·laboració i aquest anar endavant. Problemes que se superen, però vaja, s'han de posar sobre la taula, s'han de comentar i s'han d'articular. Doncs això és tot. Molt bé, gràcies.